Jordi Caçador i amb el Juan Arrufí, que fan broma, perquè això sempre és una mica fotut. Perquè no estem acostumats a això de sortir. De gravar i sortir de primeres estrelles. Així que ells ens explicaran la seva bodega, que ha tingut un premi com a millor vi del món al concurs mundial de Brussel·les, i ens explicaran què fan i com viuen el món del vi. Bé, doncs, al Tavín som una bodegueta petiteta, a Batea, a la Terra Alta, una zona que al nostre parer és la millor terra de tota Espanya per a fer un bon vi, per la seva climatologia, pel seu terreny, i on aconseguim trobar unes fruites magnífiques, una d'elles, per exemple, que és la garnatxa blanca, que com a dada curiosa, un terç de la producció mundial d'aquesta varietat es fa a la nostra terra, a la Terra Alta, i que ben elaborada la podríem considerar com una varietat noble com altres molt més famoses, com els chardonnays o els sauvignons, i que ben treballada podem aconseguir coses magnífiques i que a la gent li falta descobrir, i està a casa nostra, està aquí a Catalunya. Podem veure el color d'una garnatxa tan maco? Sí, amb aquest vi, l'Ercabònia, que és una vinya vella d'uns 60 anys, amb una producció que estem alrededor d'un quilo, 1 quilo 50 grams per cep, una producció petitona. El que fem és cremar amb caixa petita, amb caixa d'uns 25 quilos per no xafar, perquè sobretot el que hem de fer o el que conservam o el que intentem treballar al Tavín Viticultors és la matèria prima, que per nosaltres és el 90% per sortir un bon vi. No xafar el raïm, que no hi hagi ferides a l'hora de collir el raïm i que ens arribi la màxima qualitat a la bodega. El fiquem a una cambra de fred on el baixem a sobre uns 2 graus de temperatura. El que fem una vegada el tenim gelat, el raïm, el derrapem i el macerem amb les peix. Aquest any va estar quasi 4 dies. Sí, uns 48 i 50 hores, una mica més. I teniu un vi premiat, superpremiat, el millor vi del món. A mi això em sembla impressionant. Sí, a més, és el primer vi català i el primer vi espanyol que ha aconseguit aquest reconeixement, i està a la Terra Alta, a Batea. Vull dir que no crec que no només és una cosa bona per al Tavín Viticultors, sinó que crec que és una cosa bona per la nostra comarca i per Catalunya. Crec que és un reconeixement d'un bon treball i de donar a conèixer aquests productes, tot i que costa fer una mica de ressò i creure'ns que a casa nostra es pot fer productes de molt alta qualitat, i això és una cosa que ens heu d'ajudar a fer premsa de tot això. A promocionar-lo. Però una pregunta, com és que esteu al món del vi o els vostres orígens? Som natius de la nostra terra i ens estimem la nostra terra. El món del vi és un món que hi hauria dins del mateix món hi hauria dos segments diferenciats, un que és l'amant de la terra on viu i l'amant del que fa, i l'altre és l'empresari que va fer diners. Hi ha una dita francesa que diuen que per fer una petita fortuna has de tindre una gran fortuna i muntar un celler. Clar, els que no tenim fortuna és un treball i una inversió diària i contínua i no fas mai diners. És una cosa que has d'estimar el que fas, has d'estimar la teva terra, perquè al Tavín Viticultors, com crec que la major part de bodegues que són una mica sèries, no només venen vi, venem cultura, venem paisatge, venem història, venem com som, i això és el bonic, perquè pots trobar un mateix vi, una mateixa varietat, i elaborada totalment igual a diferents zones i ser totalment diferent, i això és el bonic del vi, això és el bonic de poder experimentar i provar coses noves. Jo us animo a provar coses noves i provar Terra Alta, una bona zona, uns bons vins i a més a preus que estan força bé, raonables. Doncs moltes gràcies a tots dos i esperem que us vagi molt bé sempre.